Hola, si ets del canal potser t'ha sobtat veure vídeos que no són estrictament de llengua catalana. Ho entenc perfectament i per això et dic este vídeo. Vivim en un món en què el contingut passa ràpid, és immediat, efímer i moltes vegades buit. En un món en què sovint valorem més el que ve de fora que el que tenim a prop. Però jo crec, i segur que tu també, que val la pena parar, mirar, escoltar, aprendre. Sobre la llengua, sí, però també sobre qui som, d'on venim i cap a on anem. Sobre el nostre entorn, la nostra cultura i les nostres tradicions. Per això, amb Marc, hem creat una sèrie documental amb el títol Terres de l'Ebre, la Catalunya per descobrir. És una sèrie 100% en català, gratuïta i feta amb tot l'amor del món pels dos. Jo, perquè sóc de la zona, i Marc, perquè quan va vindre a viure aquí se'n va enamorar. I descobriràs una Catalunya sorprenent, natural, tradicional i viva. Persones amb una saviesa extraordinària a les quals hem tingut el plaer d'escoltar. Paisatges naturals que et deixen sense paraules i que, a més, no són gaire coneguts. Racons amagats d'història de la nostra gent, festes tradicionals i cuina autèntica, oficis que s'estan perdent i als quals volem donar veu i molt més. Tot això et servirà també per aprendre de manera natural vocabulari específic relacionat amb cada temàtica, perquè els vídeos inclouen paraules i expressions que t'ajudaran a ampliar el teu vocabulari en català mentre descobreixes el territori. A mi, personalment, esta sèrie m'ha ajudat a redescobrir les meues raïls i la meua zona gràcies a persones que me l'han explicat i mostrat com ningú i vull compartir-ho amb tu. T'animo a descobrir-la. Subscriu-te al nou canal i segueix-nos a l'Instagram. Així ens fas saber que tot aquest esforç val la pena i alhora ens ajudes a fer créixer un projecte fet amb el cor. I no patisques, que aquí al canal original continuaré parlant de llengua com sempre, això no canvia, simplement ampliem horitzons. Gràcies per ser-hi i ens veiem a les Terres de l'Ebre.